Exacte, som a la Biblioteca Jaume Fuster de Gràcia. És una de les 10 biblioteques dels 10 districtes de Barcelona que participa en aquesta campanya del Banc de Sang i Teixits, d'una banda per donar sang i de l'altra banda per donar la benvinguda també a aquest Sant Jordi 2016. Només a l'entrada d'aquesta biblioteca trobem aquí en aquest taulell a la Teresa Roig. Bona tarda. Bones. Escriptora que col·labora amb aquesta iniciativa. Explica'ns quin és el teu paper aquí en aquest taulell entre els teus llibres. Doncs el meu paper és contribuir en la mesura del possible amb el meu ofici a que la gent vingui a donar sang. Jo vinc a donar sang, aquest any no m'han deixat, és el tercer any, de fet és el quart que participo ja amb la campanya. Aquest any no m'han deixat donar sang perquè estic constipada, però sí que he pogut donar llibres, que és el que sempre dono, vaja, igualment. I aquí teniu un parell dels teus llibres i roses que signes i regales, en el cas de les roses, quan surt la gent i ja ha donat sang, oi? Exacte. Però la gent a vegades es para a l'entrar també a veure què és això, no? Que estem donant llibres aquí, i llavors també és una forma de motivar perquè vinguin a donar. Això t'anava a preguntar, tu creus que incentiva realment el donar sang? He vist gent que hi havia per aquí a la biblioteca que et venia a preguntar, per tant potser sí que és un reclam per la gent que no sap que hi ha avui aquí aquesta activitat, oi? Penso que sí, que qualsevol petita aportació que hi hagi, no, que pugui ser una motivació extra per la gent, funciona, llavors sí, ni que sigui la meva contribució pot ser això, no? Aquest petit gra de sorra que faci que la gent vingui a donar, doncs benvinguda sigui. Teresa, moltes gràcies, que segueixi signant molts llibres. A vosaltres. Que segueixi signant molts llibres, que això voldrà dir que ve molta gent. Ens han explicat que la gent està venint esglaonadament i, per tant, el que fem des d'aquí és convidar-vos a que vingueu a donar sang, perquè és el que us dic, falta molta sang, i, a part, contribuir també a celebrar d'una altra manera la Diada de Sant Jordi. Bé, i per aquí m'espera l'Oti. Bona tarda, Oti. Hola, bona tarda. Coordinadora d'entitats del Banc de Sang i, per tant, d'aquesta activitat. Com està anant? M'explicaves fa un moment, la gent ve esglaonadament, però està contribuint. La gent està contribuint, però realment estem, intentaríem que vinguéssim molta més gent. Tenim unes lliteres encara una mica buides, que esperem que entre tots avui ens ajudeu a cobrir les expectatives. De tota manera, que ens estigui veient tot Barcelona, potser no venen en aquesta campanya, però és possible que vagin a l'Hospital Clínic o a la Vall d'Hebró. És a dir, que moltíssimes gràcies, perquè amb aquesta iniciativa de l'Ajuntament, que és el quart any que l'estem fent, ens obren les biblioteques de 10 districtes, que en alguna l'hem anat variant, aquesta no, aquesta és una biblioteca que la estem repetint perquè realment té molt bona acollida. A més, aquesta vegada i com cada any tenim uns llibres que donarem als donants, que són la gentilesa d'editorials que ens han donat els llibres, alguns ens els han deixat en preu d'autor, i després també donarem una rosa que l'Ajuntament ens ha fet arribar de la Fundació Gaspar de Portolà, i nosaltres aportem un llibre que és també del Banc de Sang per ajudar la promoció. Em comentaves les editorials, n'hi ha moltes que col·laboren en aquest dia d'avui, amb aquesta activitat, l'edició 62, Planeta, Arcàdia, Ediciones B, moltíssimes editorials que col·laboren per quart any ja. Sí, Plataforma Editorial també, Edicions B, Sandra Bruna, és a dir, estem molt contents, de la mateixa manera que estem encantats amb els escriptors que venen amb unes diades molt, molt, molt complicades per ells, però que venen amb els seus llibres, signen els seus llibres pels donants, donen sang i donen un suport molt important per aquesta campanya. La veritat és que estem, doncs, encantats. I, bueno, i agrair a Biblioteques de Catalunya i de Barcelona perquè ens han posat a disposició les seves sales, les seves seus, amb alguns els hem marejat molt, hem tingut que canviar espais, però la veritat és que estem molt contents. I després l'altra part important també és les xarxes socials. A les xarxes socials esteu dinamitzant moltíssim aquesta campanya i amb el hashtag també de Sant Jordi 2016 la gent pot seguir aquesta activitat. Per suposat, estem encantats perquè estem tenint molta tirada, està la gent posant els seus comentaris, enviant les seves fotos, i esperem que continuï tot el dia d'avui i tot el dia de demà. És a dir, animeu-vos, sortiu de casa, són 20 minuts, salvareu 3 vides, que no hi ha res més important i més gratificant que fer això. Això em comentaves abans, que aquesta sang que molta gent es pensa que només va als hospitals, també en moments com, per exemple, l'accident de Freginals o altres incidents, és el moment en què es necessita més. Per suposat. O sigui, totes aquestes persones que venen quan no hi ha cap accident greu ni hi ha cap cosa que ens faci pensar en res, sinó és la que necessitem cada dia. És la que cada dia aquestes 1.000 bosses que fan falta perquè els hospitals del nostre territori tinguin pels nostres malalts, evidentment. Tota aquesta sang és la que serveix quan hi ha un accident,
és la que surt immediatament i salva les vides. I aquestes ens serveixen per anar fent a l'estoc perquè això sempre estiguem preparats. Moltes gràcies, Oti. Bé, acabem aquesta connexió aquí ensenyant-vos la iniciativa aquí a les biblioteques del Banc de Sang i Teixits, animant-vos a que vingueu també a donar sang durant el dia d'avui i demà a les 10 biblioteques que trobareu a la pàgina web que us estem mostrant.